He tingut moltes experiències que m'han omplert molt. Vaig poder desfilar al Museu de l'Art i Disseny de Barcelona. També poder participar a la Fashion Week. Vam conèixer a Carla Simón, va fer el càsting per la pel·li d'estiu. Jo pensava que em votarien dos o tres persones i em van votar per ser delegada. Jo com a persona m'estic obrint un munt. Em dic Merche. Em dic Victòria. Em dic Clàudia Martín. Ara sí, vaig a l'escola. Estudio un grau superior a la IOC d'Administració i Finances. He estat amb una assessoria, amb una casa de núvies. Em definiria amb simpàtica. Espontània. Amable. Dormilona, activa i sociable. M'agrada moltíssim viatjar, he viatjat molt. M'agrada molt fer hípica. També m'agrada molt dibuixar. A llocs on fan música, festivals. El divendres tinc ball. Doncs a mi mateixa m'agrada... Que sóc molt transparent, potser. La forma de veure les coses, de no posar-me impediments. Quan m'enfado, els 3 minuts ja he perdonat. No em tracten diferent, em tracten igual que els altres. A l'ESO potser que m'han discriminat. Pensant-ho, hagués reaccionat bé. Dient-li a aquelles persones què els hi passava amb mi. O et traten com si et fossis a trencar, no. No dubto, normalment penso que ho puc fer, però... Pensava, ui, als nois potser no els hi agrado, no? I he tingut parelles com tothom. Perquè no és només lo físic el que es veu. Som com tothom, som com vosaltres. Que la gent realment pregunti si vol preguntar, no? Penso que sóc diferent, però com tots els altres. Vull dir, tots som diferents i tots som iguals. Mireu, doncs, si puc ser divertida amb tu, si pot ser la teva amiga, si tu pots passar bé amb mi. Queda't amb això, no només amb el que me deixo.